Avui us explicaré aquest conte, Dos esquirols i una pinya. Estigueu atents, que comencen un plis. En un bosc altíssim, amb l'estiu ja passat, l'aire fresquejava i la molsa creixia a claps. La tardor es fonia i el cel anunciava ruixats, i els més dormilegues preparaven el llit. Mentrestant, dalt d'un arbre, es gronxava un esquirolet volador que tothom coneixia com Ciri el poc previsor. Durant els mesos abundants de llavors i de bolets, la majoria de bosquerols les necessitats havien cobert. Havien omplert el rebost per estar ben alimentats durant les glaçades de l'hivern que tindrien més endavant. Però en Ciril vivia en l'aquí i en l'ara. Tot l'any se l'havia passat d'aventures i de festes amb els seus amics. Per això tenia el cau ben buit i també el rebost. No tenia ni un mos de menjar enlloc. Però, un moment! Què era allò que veia d'allà dalt? Una pinya solitària, encaixada en un racó. Va xisclar amb delit i amb raó, perquè a dins hi havien els ultimíssims pinyons d'aquella tardor. Però en Ciril no estava sol. Hi havia més ulls famèlics. Sí, sí, en Bruce Planificador no treia la mirada d'aquell premi. Amb molt d'esforç, en Bruce havia aconseguit tot un botí, una gran pila, però en Bruce estava convençut que li faltava una pinya, aquella pinya. Simplement ha de ser meva, deia en Bruce, somiant amb els suculents pinyons que hi havia a dins. Mentre en Ciril es llançava tota brida cap amunt de l'arbre, en Bruce també feia el mateix, tots dos perseguien l'última pinya. Però amb el pànic i la pressa, les puntes de l'avet van sacsejar i llavors la pinya va tremolar i avall va anar a parar. Tots dos esquirols es van llançar com un llamp per enxampar-la. Una cursa sense parar tot just començava. «És meva!», va cridar en Ciril. «No meva!», va dir en Bruce. «No tens cap possibilitat! Dóna'm, no té sentit!» «Tinc gana!», cridava en Ciril. «Aquesta pinya no la podràs agafar!» «Enrere, que és pel meu rebost!», va dir en Bruce. La pinya va rebotar els matolls i va volar per l'aire. I va picar el nas d'un os que feia una becaina. Va botre les roques i es va aturar. Llavors va oscil·lar. Es va balancejar. Va tremolar i, xaf, va caure a l'aigua. Tots dos esquirols es va tirant també a l'aigua. Però, amb tot aquest lío, no es van donar compte que apareixia un ocell. Aquest ocell va agafar la pinya i se la va endur. En Ciril i en Bruce van veure com el cor en un puny, com la seva pinya apareixia amunt, amunt i desapareixia ben amunt, ben amunt, ben lluny. «Torna!», va cridar en Ciril. «Els pinyons són nostres!», va dir en Bruce. Però l'esperança es va esvair. La pinya se l'enduia l'ocell intrus. En Bruce i en Ciril anaven a la deriva, mentrestant, a tota velocitat. La cobdícia els estava portant a l'espedat! En Ciril i en Bruce van caure de dalt a baix. Estaven pagant el preu de ser uns avars. Havien malgastat les opcions de fer un equip i compartir. S'acabaven les esperances. Allò semblava la fi. Massegats i enfangats, la terra ferma se'ls allunyava. Amb una mà tremolosa, en Ciril va engrapar una branca. Va agafar en Bruce amb l'altra, va estirar, va rebufar, fins poder sortir de l'aigua. En Ciril i en Bruce es van quedar abstrets, amb els ulls perduts al cel, fins que el Ciril va mirar en Bruce i li va dir: «Són ben ximples!», va proclamar tot ell tremolós. «Què mesquí que he estat!», va dir en Bruce amb un riure nerviós. «S'han acabat les baralles. Des d'avui hi ha d'haver un canvi. Hauríem de celebrar que estem sants i estalvis». Des d'aquell dia en endavant, sempre més van ser bons amics. En Bruce i en Ciril havien après que tot ho podien compartir. Sí, sí, en Ciril i en Bruce van aprendre a la fi que el millor per compartir és riure amb un amic. Que
catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat.